macarrons en ensalada. Entonces queda trotzets xiconinos molt xicotets, així són molt coninos, molt. Trossos molt xicotets de encisam. Després agarrar una tomata valenciana i ficar-hi trossos molt xicotets també. Una tomata que siga d'estes valencianes, ben bones, desarrugades. Ja tenim la tomata i l'encisam tot tallat, ho mesclem. La fulla de l'encisam que siga blanca, que no siga verda. Els trossos verdes ho llevem. Anem a veure com van els ous. Així tenim ous durs, que són ja bullint-se, i gambes. Gambetes, així tenim ous i gambetes. I així tenim els macarrons, que tenen que estar al seu punt. Macarrons, que se tenen que enxilar. Tenim que tastar a veure com van. Doncs ja està prou. I faltarà molt poquet, menys per ahí. I els ous estaran ja quasi. Els ous en les gambes. Antes de fer els macarrons gelats, he fet una bona caragola. Així la teniu. Que bona pinta té. Bueno, jo he sabut la recerca de la caragola d'altres vegades que l'he fet. Més i boníssima. Si voleu saber com se fa la caragola, teniu altres vídeos meus fets de YouTube. Ara anem a preparar en el besugo i la maionesa. Bueno, sempre la faig jo la maionesa, però avui compré una per veure com era. Aquesta vegada és comprar el pot de maionesa. Ja ho tenim quasi preparat. Ja vam agüita de suor, la vam tirar tot l'oli, perquè si no seria oliós. Ja tenim la maionesa oberta. I ara anem a preparar ja l'altre arreglo. Els ous ja estan prou bullits. I uf, que mal. Els macarrons crec que ja seran prou també. O quasi prou. Ja tenim els ous i això. Ara anem a agarrar el calculador i anem a picar així els ous i les gambes. No siga cosa que recremem. Ho fiquem així dins. Que està bullint. Que s'eixale. Ara que se va aixacilar. I això ja ho tenim fet. Els macarrons ja estan fets també. Així tenim els macarrons que ja estan fets. Perquè s'eixale antes els ous. Tenim que ficar-los en el calcete, no voy a chilar. Encina, y se nos hay un rato, se chilarán els ous per dins. I ara anem a ficar els macarrons en això blau
per tirar ahí tot el caldo i enxilar-los. Ara ja tenim els macarrons així. Els hem ficat a poc en aigua perquè se vagi enxilant. Ara fiquem en aigua un poquet ricina perquè se vagi enxilant. Mire poc que se vagin quedant els macarrons perquè estan bullint. Así tenim en aigua a xelar, va ficar-ho ahí perquè se vagin enxilant els macarrons. Així ben net perquè se vagin enxilant. I ara anem a agafar això i anem a tirar l'aigua i anem a arreglar com se fa. Així tenim les gambes, les clares, la tomata i la sisam. Ara agarrem el besugo i el mesclem també. També mesclem el besugo. Ja tenim picat el besugo. Ja ho tenim. Les següents gambes. I ara els ous. Ara tenim els 3 ous pelats. I tenim que tallar a trossets. El sisam que no mos ha valgut. El trosset de la tomata que no mos ha valgut. No vaig a llençar a perdre, perquè n'hi ha algú que s'agrada molt, que són els conills. Els conills i conills s'agrada també la tomata i la sisam, perquè si no se llença a perdre res. Tenim que fer-ho en la taula o en el banc de la cuina ben net. Si no se ven despejats ben net. Ara ja ho tenim, ara anem a agarrar els macarrons ja. Ja tenim els macarrons així xelats. I anem a ficar-ho en això. Però per no fer ningú desastre, ara veureu com ho arreglo jo, perquè no som la taula ni el... A mesclar, anem a ficar en el casset gran. Perquè l'altre ja he tingut copetes creuats, i no és millor. Anem a ficar primer una tonga del preparat, després la maionesa i després els macarrons. Tot així a mesclar-ho i veureu que fàcil i que neteja la taula. Ja hem ficat tot l'arreglo d'ací del plat, així. I quasi tots els macarrons. Els macarrons a poc i així dins. I anem a echar-lo tot. Ara ho hem mesclat tot, així veus? Està ben mesclat, no s'ha quedat ni un lloc més ni un menys. Tot ben mesclat, perquè hem mesclat primer així. Ja s'ha desreguit. Així no s'ha quedat bé. No s'ha mesclat tot bé. Així no? Que maravilla s'ha quedat. I maionesa suda moltíssima, no fa falta ficar molta tampoc. Si no és massa pesat. A mi de maionesa prou. No crec que compré una gran, perquè una xicoteta
mitjana n'hi ha prou. Grandota massa. Això ja està tot mesclat.